Diga! Web, com anam? He dit que no hi pots! Perdoneu, estava parlant amb Déu. Em vol treure en Joan Montse. I no! No. Som el dimoni Cucarell! Però tenc altres noms. Banyeta verda o marinyes. A tu a dir que el dimoni m'ho entengui. És a dir, jo! El sent. Jo som conegut per ser rondalles, que vendria a ser la versió antiga de la crònica d'avui. Les rondalles començaven amb era i no era, però era o no era? Aclariu-vos, per favor. Miguel Bosé, és gay o no ets gay, entens? Un beso chiquitín con un swing. Ho sé, som molt malvat. Organits bacanals, ses obres de Son Espades planific, ses rotondes de Ciutadella. Ho sé, som molt malvat. Això és tot. Si em voleu contactar, ja sabeu. Contactau amb el meu becari aquest, està el... Oh! Berlusconi! Adéu! No! Adéu, no! Fins aviat. No faceu bondat.